Avui ens hem trobat aquí al Saló de Plens en la gent que porta tot el que és el projecte Emma per a fer-los la donació dels diners recaptats al concert de les passades festes majors del concert d'Elma que es va fer aquí al Passeig del Canal. En aquest cas són 400 euros que tots els participants del concert van aportar i una vegada més doncs, molt contents, molt agraïts pel que és el projecte, per tot el que estan fent i seguir animant a la gent a col·laborar per a que puguen aconseguir la fita per a investigar el càncer de mama. Bueno, nosaltres estem molt contents de que l'Ajuntament de Roquetes hagi col·laborat una vegada més en nosaltres i havia col·laborat fent una compra important de polseres. També havia participat recentment col·laborant en la cursa solidària que es va fer des de Finisterre fins aquí a Roquetes amb la col·laboració de l'Albert Giné i ara una vegada més en la col·laboració del concert i del que van recollir de forma solidària, doncs ens ajuda a que cada dia estiguem una miqueta més a propet, que últimament ho veureu per les xarxes, que quan em diem que estem a punt d'aconseguir-ho, ja han passat dels 120.000 euros i ens falta molt poquet i tancarem la campanya el 19 d'octubre i esperem que la solidaritat de tota la gent de Terres de l'Ebre ho aconseguiguéssim. La quantitat eren 150.000 euros i si ens passem d'aquí el 19 d'octubre tampoc direm que no. Perquè de diners m'en fan falta, vull dir, nosaltres ens vam ficar un objectiu de 150.000 euros perquè bueno, mai s'havia fet una iniciativa de crowdfunding per a la investigació contra el càncer aquí a Terres de l'Ebre i van dir partim en un pressupost mínim que necessitem per a fer els objectius d'aquesta recerca que hem plantejat, però recursos humans ne fan falta, material ne fa falta i és una cosa que no acaba mai, diguéssim, la investigació. Ho faig entregar el certificat de col·laboració. Oh, l'ensenyeu.